Espai de Vida Crisàlida és un espai d'aprenentatge i educació viva i lliure. Neix del poder donar resposta a les necessitats vitals dels infants i de llurs famílies, per tal de poder créixer, desenvolupar-se, descobrir-se i descobrir el món, sempre des d'un respecte absolut vers les nostres necessitats autèntiques. El projecte reconeix la necessitat de les persones de ser i de créixer des del moment en què s'inicia la nostra gestació. Partim del batec interior, d'allò que som i que podem decidir. Gaudim de viure'ns des de dins i d'enriquir-nos al compartir-nos amb els altres i amb l'entorn. Ens basem en l'arrel profunda de l'amor i del respecte pels processos de vida i la llibertat de l'ésser.